Hola, em dic Guillem Segur i soc regatista del Club Nàutic Salou. Hola, em dic Ferran Jurado i també soc regatista del Club Nàutic Salou. Bon dia, jo som el Toni i som el tècnic del Club Nàutic Salou. I aquest any, per primer cop, aquí al club serà la seu dels Jocs Mediterranis amb les modalitats de vela, que hi ha les classes de làser i RSX, i per primer cop també a l'RSX hi haurà modalitat masculina i femenina. I res, us esperem a tots per aquí. Us animem a que proveu algun cop el windsurf i podeu seguir aquesta regata. I que vingueu a provar tot tipus d'esports de vela. Us presentem Salou, capital de la Costa Daurada. L'edifici de la Capitania és de l'any 1820 i formava part de les infraestructures del port amb intensa activitat comercial. Conserva gran part del seu aspecte original, tot i haver patit diverses intervencions. Aquest és el Xalet Bonet, obra de l'arquitecte Domènec Sugranyes, deixeble i col·laborador de Gaudí l'any 1918. És un exemple de l'estil modernista tardà i un dels edificis més emblemàtics de la ciutat. El moll i l'espigó van protegir fins a meitat del segle XX les barques dels pescadors i formava part d'un projecte de canal que al final no es va dur a terme. En ell es troba el Monument del Pescador, obra de Ramon Ferran, que fou erigit el 1990 i que venia a recordar les seves arrels marineres. Situat al bell mig del passeig Jaume I, el seu monument constitueix una de les principals referències del Salou modern, obra de l'arquitecte Salvador Ripoll i l'escultor Lluís Maria Saumells. Salou també serà seu del taekwondo, concretament aquí, al pavelló municipal d'esports. En aquesta pista polivalent s'hi situaran 3 tatamis i compta amb unes grades per a 1.000 espectadors. La competició durarà 3 dies, on les fases preliminars es faran pel matí i les semifinals i finals per la tarda. I fins aquí Salou, falten molts llocs per mostrar, com el Camí de Ronda, la Torre Vella, la Font Lluminosa, però us haureu d'apropar als jocs si les voleu conèixer totes.